ens havíem quedat, ja començat el segle XIX, que havíem vist tot el fenomen de la guerra del francès i que havíem parlat d'aquell fenomen del doble patriotisme, en què la gent se podia sentir català ja regionalitzat, és a dir, la gent ja se podia sentir català o valencià o llengua mallorquí, sense per això deixar de sentir-se espanyol i vivint els dos patriotismes, diguem-ne, en la mateixa persona sense trobar contradicció. Això que avui, a principi del segle XXI, us pot semblar una mica estrany. Heu de pensar que en el segle XIX i en gran part del segle XX va ser majoritari i que això ens explicarà moltes coses en relació a l'actual situació que vivim. Però tornem al segle XIX i diguem que si apuntàvem que la segona meitat del segle era probablement el moment en què una certa espanyolització va calar més fonda, sobretot perquè no trobava resistència, és a dir, el poble, diguem, la gent, el poble pla, cada volta la mentalitat preespanyola, almenys monàrquica borbònica, li anava entrant, se li anava infiltrant generació rere generació. I sobretot no tenia una alternativa, és a dir, no hi havia uns ideòlegs, ni en les classes dirigents, ni en ningú lloc que front a això que avançava, elaboraren una ideologia ni que diguérem de resistència. Això és cert, però també és cert el que ara direm. D'alguna manera, malgrat aquesta espanyolització, digueu-li encara, si voleu, castellanització, no penseu només en termes lingüístics, sinó en termes mentals, és a dir, nosaltres els espanyols, nosaltres els súbdits del rei d'Espanya, i aquesta mentalitat anava infiltrant-se a la gent, però també és veritat que trobem una mena de resistència inconscient. I això és una cosa que encara els historiadors no s'han aclarit, la trobem més profunda en el Principat, després en les Illes i almenys en el País Valencià. Per què el País Valencià se va espanyolitzar més durant el segle XVIII i va continuar espanyolitzant-se durant el segle XIX i va continuar espanyolitzant-se més durant el segle XX i probablement continua espanyolitzant-se més en el segle XXI que els altres territoris? A veure, les discussions entre els historiadors van fer. N'hi ha qui diu que no havia hagut ningú patriotisme anterior i que el primer patriotisme que apareix al País Valencià justament és l'espanyol a partir de l'escola, a partir dels diaris, a partir de la pressió ambient. En qualsevol cas, això no ens explica el misteri de per què en el segle XX la desnacionalització estava extesa per totes bandes i en canvi després, sobretot en el Principat, trobarem un major augment de la consciència nacional. Ho deixem ahir en un interrogant, perquè ja vos dic que això seria qüestió no d'un curset, de debats monogràfics entre historiadors i tal. Podem constatar el fet. És a dir, partint d'una base bastant semblant abans d'Almansa i abans de l'11 de setembre, però per alguna raó en el segle XVIII la resistència inconscient, quasi podríem dir així. Què vull dir-vos en això? Per exemple, quan hi haurà al llarg del segle XIX revoltes de tot tipus, revoltes de tipus progressista, revoltes que d'alguna manera intenten recuperar lo perdut. En Barcelona se cremaran retrats de Felip V, dia sí, dia no. En Palma se cremaran uns quants i en València no es cremaran mai. Estic caricaturitzant, però estic intentant mostrar-vos els diferents nivells que es vegem. En el segle XIX assistirem a un procés de guerres civils. A veure, alerta en la utilització de la paraula civil. Guerra civil no se pot dir quan dues nacions estan enfrontades entre elles. És a dir, si ens diuen que la guerra de successió va ser una guerra civil, diu que d'Espanya, no? Però en canvi, ara sí que parlem de guerres civils perquè en l'interior del nostre país van haver dos bandos enfrontats militarment, cadascun d'ells, evidentment, aliat, formant part del bando espanyol corresponent. És a dir, des de la guerra de successió, els catalans no hem lluitat junts i sols en un bando. Sempre hem fet costat, hem format part d'una lluita espanyola, en la qual una part de la nostra nació estava en un costat i una estava a l'altre.
carlins i liberals o republicans i franquistes, em dóna igual, però vull dir, sempre s'ha donat aquesta... Mai hi ha hagut unitària de la nació contra l'altra nació. I no dic que necessàriament tingués que ser en les armes en la mà, però d'alguna manera. Per tant, l'enfrontament entre carlins i liberals, què representa el nostre país? Perquè en algunes altres parts de l'estat espanyol pot representar fenòmens una mica diferents. Per exemple, en Euskadi. En Euskadi la lluita carlina és una autèntica lluita prenacional. És a dir, el fil passa dels carlins al primer nacionalisme basc d'una manera clara i evident. Entre nosaltres, en els dos bandos, tant en els carlins com en els liberals, trobem aspectes prenacionals, prenacionalistes, i en els dos bandos, carlins i liberals, trobem aspectes uniformadors espanyols. És a dir, no tots els carlins eren prenacionalistes, però n'hi havia prenacionalistes entre els carlins, ni tots els liberals eren prenacionalistes. En tots dos trobem embrions, per exemple, i sobretot, insistir, torna a dir-nos que les illes en aquest moment estan molt aïllades, per tant, els grans fenòmens polítics es donaran molt menys i, bàsicament, per tant, ens referim al Principat i al País Valencià. Estos fenòmens prenacionals se donen molt més en el Principat que no en el País Valencià, en la línia que estava dient, sense que en el País Valencià estiguen completament absents. Però si en el País Valencià veiem 1, en el Principat trobem 5, per exemple. Els carlins diuen que volen tornar al passat, és a dir, que volen abolir les lleis que ha implantat la nova burgesia, etc. Però, curiosament, els carlins catalans, el seu referent del passat no és el segle XVIII, de la monarquia borbònica, sinó que és anterior, és el segle X, és el temps anterior. I per tant, d'alguna manera, ells diuen que volen restablir els furs, que volen restablir les antigues llibertats catalanes. No vol dir que això no ho diguen, no ho apunten els carlins valencians, però és d'una manera molt menys decidida. Per al bando dels liberals, evidentment, n'hi ha qui són partidaris del centralisme pur i dur, i recordeu que és el moment en què s'inventen les províncies, una de les maniobres principals per a dividir-nos, que sobretot al País Valencià ens fa molt de mal, és a dir, a partir d'ara sempre direm que les qüestions en el País Valencià ens demostren un menor nivell de resistència, un major nivell d'espanyolització, no cal que us expliqui, fins a arribar al dia d'avui, és a dir, com està el Principat i com està el País Valencià. Per tant, el trossejament en províncies, és a dir, concretament a nosaltres ens trossegen en 8 províncies, més trosseig, me refereix a les poblacions de la Franja, que queden en Huesca, Saragossa i Teruel, les 3 d'Aragó, però llevat d'això ens trossegen en 8 territoris. Malgrat tot, Barcelona continuarà conservant un pes en el conjunt del Principat que les províncies poden debilitar però no poden anul·lar. Però el cas de les illes és diferent perquè creen una província única en totes les Balears, que en la pràctica vol dir que Menorca i Eivissa van una mica a la seva i Mallorca. Però en el cas del País Valencià sí que serà particularment greu perquè la provincialització que arriba fins al dia d'avui, diguem-ne, ens dividís. I de fet, jo vos diria, i no soc un especial entusiasta de com ha anat l'autonomia valenciana, ho devo imaginar, però vos diria que una de les petites coses per a les que ha servit és per a recuperar un poc almenys la consciència de País Valencià. Diguem-ne, comunitat, que entreu a que vos atenguen en sanitat o a nivell del tal, veu un mapeta que ni que sigui són les 3 províncies, d'alguna manera refà el País Valencià. En el segle XIX ni això existís. Les burgesies de les creades capitals, Castelló i Alacant, justament per a marcar la seva força provincial, tendixen a separar-se tot el possible de València. I si això en Castelló és greu, en Alacant és gravíssim perquè ja n'hi havia unes tendències centrífugues. És a dir, la tendència de que Alacant vagi a la seva és molt antiga ja en el regne de València, diguem, foral. Per tant, ara la provincialització no farà sinó acentuar això. Castelló no tant, primera perquè és menuda, segona perquè està al costat del Principat, tercera perquè té tota una zona nord, el Baix Maestrat, Morella, etc., que tiraran moltíssim d'alguna manera cap a Barcelona, i això, i sobretot, la por a València compensa. Però en Alacant, sense ningú tipus de control, l'alicantinisme, que acaba volent dir una espanyolització mitjançant la província, avança molt fortament.
En el Principat el procés no és tan gran, però es dona. Ara, hòstia, que en aquest context de guerra entre carlins i liberals, en els liberals també hi ha molta gent que comencen a apuntar que els diuen els demòcrates, que finalment acabaran anomenant-se republicans federals al llarg d'aquest segle, que d'alguna manera apunten vagament, no és que tinguin un projecte nacional clar, però apunten a la recuperació nacional. És com si, diguem, com una goma que està tensa, però que malgrat tot, en quan pot mínimament, ho simbolitzava, per exemple, en el fet de la crema de retrats de Felip V. A veure, Felip V era un senyor que havia regnat fer 150 anys. Si la revolta anava contra el govern establert, una revolta dels progressistes contra els moderats, si la revolta anava contra la reina, en aquest cas Isabel II, que regnava en l'època, si la revolta fora purament una revolta de liberals, de més progressistes, de més avançats com els anteriors, com la que se pot donar en Cádiz o en Salamanca, per a què cremen retrats de Felip de Borbó, un senyor que havia mort feia 150 anys? Sinó perquè han conservat el record de que tot ve d'ahir, de que el mal s'origina en la conquesta militar de 150 anys abans, i que per tant d'alguna forma, a la seva manera, uns els carlins tornant al passat, uns certes formes liberals mirant cap al futur, volen recuperar el que hi ha de propi darrere d'això. Per tant, la potencialitat de la nació no està morta, està semiadormida. I un despertador, la paraula despertador l'utilitzen conscientment, és una paraula que utilitzen els historiadors d'Europa central i oriental per a referir-se a les persones i als moviments que van estimular el sorgiment del nacionalisme. En Hongria, en Polònia, en Txèquia, en Eslovàquia, en Romania, en Bulgària, parlen de despertadors, com que la nació està adormida i que per tant algú els desperta. I parlen inclús de persones, d'erudits, d'intel·lectuals, d'escriptors i després ja de polítics que van ser els despertadors de la nació. En nosaltres va sonar un despertador i este sí que va sonar de salses a guardamar en diferents freqüències, però aquest despertador és el que podrem anomenar la Renaixença. El seu nom ho indica tot, i el nom el van assumir ells, no és un nom que els donem ara. O sigui, ells mateixos van parlar que el moviment que representaven era la Renaixença, van dir Renaixença i no Renaixement, per no confondre sense dèsset que en Europa anomenem Renaixement. Li van dir la Renaixença. La nació estava morta, per exemple, Constantí Llombart en València parlarà de los fills de la morta viva. La morta viva és alhora la llengua i la pàtria, tot. És a dir, pot ser el català, però pot ser també el País Valencià com a tal. Doncs, los fills de la morta viva, és a dir, és una morta viva, és a dir, no acaba de morir i per tant té fills, i aquests fills d'alguna manera la ressusciten. Tot això és molt romàntic, penseu que estem parlant en ple període romàntic en tota Europa, i el romanticisme juga molt la base favorable, no entre nosaltres, sinó arreu d'Europa, al sorgiment al despertar de les nacions. És a dir, nacions en Europa, la nació ja hem dit que comença a coure's més o menys com a prenació entre els segles 8, 9, 10, cap als segles 13, 14, 15 van prenent més o menys la seva plenitud, però les que no han quedat com a dominants, és a dir, les que no són Espanya, França, etc., i aquestes nacions que estan com a estats, que això, per exemple, en Europa central i oriental és normal, repartit com estan entre l'imperi otomà, l'imperi austro-hongarès, etc. I aquestes nacions en el segle XIX van despertar. Per què? Perquè el romanticisme és una ideologia que mira cap al passat, però cap no el passat anterior, és a dir, no cap als 100 anys anteriors, sinó mira cap a l'edat mitjana. Sigui, si és, diguem, de tipus reaccionari, com els carlins, per a voler tornar a aquella època, siga si és progressista per a voler assumir els valors d'aquella època i adaptar-los als temps presents. Però en qualsevol cas, el referent medieval, i per tant, entre nosaltres, tot el que estava més o menys latent es desperta bastant ràpidament i segueix el procés normal en totes les nacions sense estat d'Europa. En primer lloc, desperta la llengua. I la llengua que s'ha menyspreat, a finals del segle XVIII, per exemple, n'hi ha un erudit, Bofarull, que diu que una de les coses que han de fer els catalans és deixar la llengua, i ja està, en català
català ja s'ha mort. A veure, ell diu que ja s'ha mort quan el català era la llengua única del 90% de la població que no sabia parlar castellà, que parlava 4 frases en castellà però que no era capaç de mantenir una conversa seguida en castellà. I en aquest moment ell diu que la llengua està morta, que vol dir que entre els intel·lectuals, que entre les classes dominants, diguem que continuen utilitzant-la però no és ja la llengua de cultura. I ell diu que l'hem de deixar de cara al futur i tal. 50 anys després, comença un ressorgir de la llengua, criat en la pàtria que es diu llemosina. Problema de la llengua, com que n'hi havia el famós embolic de si dir-li català, no dir-li català, tal, van inventar-lo del llemosí. Llemotges és una ciutat que està per ací i que parla, si és que encara parla, occità. Per lo que sí que els va donar perquè, per una sèrie de circumstàncies, suposo que diuen que d'ahir havia vingut la conquesta, el que sigui, diuen que la llengua comuna, és a dir, per a designar la llengua catalana de Salses a Guardamar, l'anomenaven llemosina i així s'estalviaven embolics. És a dir, no havien d'imposar als valencians ni tan sols als mallorquins dir-li català, que pareixia que tal, i dient llemosina. D'ocurrències d'este, i això va durar molt, d'ocurrències d'este tipus ne trobarem inclús avançat del segle XX. Un senyor valencià, Nicolau Primitiu, en tota la bona voluntat, i volent, des d'un patriotisme català, va preconitzar que a la llengua li diguérem bacabès. Bacabès venia de Balear, Catalunya, València, bacabès, i fins i tot preconitzaven que al país li diguérem bacàvia. A veure, això ens fa riure, i ens pareix una pel·lícula dels germans Marx, Fridònia i tot allò, però si allò ve quallat, si allò ve quallat, ara estaríem cridant visca Bacàvia lliure i ens quedaríem tan amples. Pakistan, l'estat de Pakistan, són les sigles d'una sèrie dels territoris que la van formar, i ara la gent mor cridant Pakistan. Vull dir que aquestes coses són sempre relatives. Doncs bé, aquest territori que parlava aquesta llengua llemosina, diu que criat en la pàtria que es diu llemosina, no vol aquest llibre mudar-se el llenguatge. Vull dir, la llengua s'estimula ràpidament i l'orgull de la llengua i la seva recuperació comencen a dir hem de fer diccionaris, hem de fer gramàtiques, cadascú escrivia, com diuen ells, el català que es parla en el dia, és a dir, com Déu els donava a entendre, i els resultats podien ser increïbles. Darrere de la llengua, immediatament comença a aparèixer la pàtria. Un dels premis dels Jocs Florals era una institució medieval que l'estableix, ja és característic, se restableix en Barcelona i en València. En Barcelona els Jocs Florals són monolingües en català, en València poden ser en català o en castellà. Això ja ens està marcant les ratlles, però en qualsevol dels casos se donaven 3 premis que es deien pàtria, fe i amor. A la fe, el catolicisme i tal, i a l'amor, l'estima i la xica, no sé què tal, pàtria. Els poemes patriòtics dels Jocs Florals, del romanticisme, són molt forts, si ens els prenem en sèrio. El que passa és que creiem que molts no se'ls acabaven de prendre en sèrio. A veure, un senyor pot escriure «Ai, Castella castellana, si la terra catalana no t'hagués conegut mai». I tu dius, un flamant separatista, que és com diuen a l'època, diuen separatista, no diuen independentista, és una paraula que gastem ara. Hòstia, tio, és un flamant separatista. Este senyor li diuen Víctor Balaguer i serà ministre progressista en diversos governs de Madrid. A veure, tornem al doble patriotisme. Aquest home és capaç d'escriure en vers, pareix que el vers és més sofrit, és capaç d'escriure un pamflet rigorosament separatista que no vol saber res del castellà i després ser ministre en Madrid. I segurament l'home se n'anava a dormir tranquil, és a dir, no trobava contradicció entre aquestes coses. Verdaguer, ja us vaig dir l'altre dia, Jacint Verdaguer, el nostre gran poeta nacional, escriu unes soflames patriòtiques i patriòtiques pancatalanistes, no del Principat, no, nacionals. I després l'home, en la mateixa soltura que això, canta la glòria dels espanyols, no sé, descobrint Amèrica. I ell en ningú moment veu contradicció entre això, però ningú, Oye, només els raramis, algun estrany que apareixia, que aventurava i feia projectes polítics. Per exemple, els federals, el grup dels republicans, diguem prenacionals, són els que s'anomenen republicans federals. Estos volien construir, ells s'anomenaven estat, és que gasten la terminologia com la dels Estats Units.
En els Estats Units us heu fixat que a cada un dels territoris l'anomenen estat. De fet, per això parlem d'Estats Units. I en canvi al conjunt dels Estats Units l'anomenen la nació. És exactament la terminologia contrària que gastem els europeus ara. És a dir, nosaltres diem que l'estat espanyol està format per 5, encara nacions. Per tant, anomenem nacions als territoris que tenen llengua, cultura, història i tal, i en canvi estat a l'organisme polític en el que estan integrats. En els Estats Units funciona al revés. Doncs bé, els nostres federals utilitzaven la terminologia, per dir-ho així, americana, que era l'única que en aquell moment podien trobar. Per tant, ells eren partidaris que se construïren uns estats i que la federació d'aquests estats havia de formar la nació espanyola. Aquest és el sentit que té, per exemple, quan veu contínuament inclús periòdics que en espanyol se diuen l'Estado català. I coses així, és a dir, ells preconitzaven que Catalunya fora un estat, que València fora un estat, però alerta. Això no vol dir que si vulguin constituir un estat independent d'Espanya, diuen que aquests estats s'han de federar i constituir la nació espanyola. Però bueno, no deixa de ser un voler treballar des de la base i per tant té la seva potencialitat. Esta gent, per exemple, arribaran ja a uns plantejaments no únicament de cadascun dels territoris. No per casualitat en Tortosa, o deixat l'Ebre, no per casualitat en Tortosa se reuniran els representants dels republicans federals de Catalunya, València, Mallorca i, com sempre, Aragó, perquè, clar, està el mite de la corona d'Aragó medieval i tal, com estan recuperant allò, i formularan el pacte de Tortosa. I aquest pacte el que preveu és un estat intermedi entre els estats i la nació espanyola. És a dir, preveu que els estats català, valencià, mallorquí i aragonès se federaran entre ells i que aquesta federació com a tal és la que se federarà en Euskadi, en Castella, o el que sigui tal, per a constituir aquesta Espanya federal. Per tant, fins i tot arriben a apuntar, evidentment, arriben a apuntar la idea de països catalans, o dir d'una altra manera, que la nació no acaba a les cases del canal. La idea, diguem-ne, està. Veiem que està una mica en embrió. Tot això és la moguda que generarà la Renaixença. Una cosa molt important, perquè encara avui en dia molts, i no únicament des d'Espanya, sinó molts botiflers entre nosaltres, i importants, i ideòlegs, i gent que escriu llibres i que fa història, intenten explicar un procés que ja us dic ara que és mentira, però que segur que haureu sentit. Que el nacionalisme sorgís entre la burgesia, és a dir, el Principat, sobretot, és un moment que mentre en la majoria de l'estat espanyol encara governa una estranya noblesa continuadora dels grans nobles, aliats en una certa burgesia, sobretot tipus agrari i tal, és allò que a vegades s'anomenen l'oligarquia agrària castellano-andalusa. En canvi, a Catalunya havia aparegut, fins ahí és cert, havia aparegut una burgesia industrial, és una zona que s'industrialitza, gran part del Principat, en part menys el País Valencià, i elaboraria dos noves classes socials, una burgesia propietària dels mitjans de producció, de fàbriques, etc., i un proletariat, és a dir, la gent que ha d'abandonar el camp, en el camp els expulsen, diguem-ne, el nou sistema burgès del camp necessita menys mà d'obra, van a les ciutats i allí seran la mà d'obra per a treballar per les terres i l'explotació infantil i femenina, i figueu tot el que vulgueu, per a treballar en aquestes fàbriques. Doncs bé, una d'aquestes classes, la burgesia, hauria generat el nacionalisme simplement per a utilitzar-lo a la seva conveniència contra l'oligarquia agrària castellano-andalusa i en algunes ocasions arribaria a pactes en ella. Per exemple, quan veu que els obrers se fiquen massa xulos, diguem-ne, pactaria en les forces espanyoles reaccionàries per a frenar, diguem, el moviment obrer. Això també és veritat, però quan diuen que ella inventa el nacionalisme per a utilitzar-lo, mentissin. El nacionalisme, ja vos he dit que era un sentiment latent entre el poble plat, i és cert que el nacionalisme no es produirà, almenys no tindrà la força decisiva en les grans masses obreres. Tot i que també en el segle XX ja parlarem del tema,
Però, és cert que no naix entre l'obrer que va a treballar a una fàbrica tèxtil i està-hi movent una peça. És cert que no naix. El nacionalisme, el nacionalisme modern, entre nosaltres, com arreu d'Europa, no podem inventar res, naix entre capes populars cultes que no han trencat, que no han quedat separades de la terra, no dic de la terra en el sentit de la terra de treballar la terra al camp, vinculades a una població, el que sé, ara m'entendreu més fàcilment. Els artesans, no l'obrer industrial, sinó el petit, el senyor que té un obradoret, i aquest senyor, diguem que ell i un aprenent i el que sigui van fent sabates o van treballant no sé què, o van fent una rella, va d'això, van fent... És a dir, aquest senyor, entre aquestes capes artesanals que en part venen del passat però ja apunten al futur, i sobretot entre els seus fills o vinculats o fins i tot alguns que venen d'entre les files del poble, però que per A per B, perquè han anat a un seminari, perquè han aconseguit que un ric els pagui poder anar a escola. És a dir, entre gent instruïda. A veure, el nacionalisme a tot arreu sorgeix entre mestres d'escola, capellans, escriptors, capellans de base, capellans, pàrrocs d'una parròquia, escriptorets, gent que per alguna raó té gust d'escriure, petits artesans, ja us dic, gent que té obradors, alguna part de la pagesia rica, no estem parlant d'un terratinent, estem parlant d'un llaurador que resulta que per A o per B té més terres exactament que les de la pura subsistència i, per exemple, pot fer que els fills estudien. En aquest tipus de món, entre nosaltres, com arreu d'Europa, les diferències nacionals entre cada país, en uns, per exemple, els capellans pesaran més, en uns altres pesaran menys, etc. Per exemple, en Euskadi o en Eslovènia, el pes dels capellans, diguem-ne, en la formació d'aquest primer nacionalisme és molt gran, en unes altres serà menor, entre nosaltres pesarà una mica més en el món rural i menys en les ciutats, etc. Entre tota aquesta gent s'està coent, diguem-ne, aquestes formes que, recordant el passat, adopten ja perspectives de futur. I, per exemple, quan ens diuen que el nacionalisme l'inventa la burgesia catalana, que ens expliquen per què en 1835, en plena època de guerres carlines, en general en Barcelona, dels obrers que estan treballant ja a les fàbriques explotats i tal, i que diuen que van a proclamar l'estat català. Per si queda algun dubte, els empresaris, els fabricants de tèxtil, llancen un pamflet, convencen a la gent que no ho facin, i diuen, les paraules no són literals, però se'n van molt bé, no me les sé de memòria. No seáis locos. Si fuéramos independientes, ¿a quién íbamos a vender nuestros productos? És a dir, la burgesia pot arribar a fomentar, en determinades circumstàncies, determinades característiques prenacionals de tipus lingüístic o cultural. Potser un burgès pot tenir afició per escriure versets meravellosos que diuen Jaume I, los almogàvers i tot allò. Però aquest burgès sap que té alguna cosa més important. Espanya vol dir, ara sí, vendre a Castella els teixits, la roba que han elaborat, i comprar en Castella i portar-la en tren el blat i altres productes agraris. Ells ja fa temps que han arribat a un pacte en aquesta oligarquia agrària castellano-andalusa i aquest pacte és Espanya. O sigui, l'Espanya constitucional del segle XIX són, estic caricaturitzant, ja m'entenem, teixits catalans intercanviats per blat castellà. Això és Espanya. Això i un ferrocarril. Això no és exclusiu nostre. En altres països d'Europa va passar. Txèquia, no, o sigui, el que avui és l'estat txec, és a dir, Bohèmia i Moràvia, formaven part de l'imperi austríac. La burgesia txeca va ser gran imperi. Ells diuen, normalment, en aquella època voleu que anomenen Bohèmia. Tot i que estava Bohèmia i Moràvia, en fi, normalment a Txèquia, diguem, a l'estat txec l'anomenen Bohèmia, que és la zona principal on està. Ells eren la zona industrialitzada dins de l'imperi austríac. I la burgesia txeca, gran defensora de la cultura, de la llengua i de la llibertat txeca, sempre frenaven en l'últim moment perquè temien
que si se separaven de l'imperi austríac, en paraules dels de Barcelona, aquí en venderemos nuestros productos. Era la gran zona industrial de l'imperi austríac, que tota la resta de l'imperi era el gran mercat lliure que ella tenia en gravàmens per als altres. Això és el que li passarà a la burgesia catalana. Necessita Espanya per dues coses. Per vendre-li productes, una, i segona, per a que li envia la Guàrdia Civil o l'Exèrcit si els obrers se fiquen molt junts. I això els frenarà sempre. En un moment determinat, a finals del segle XIX, per uns pocs anys, la burgesia va agafar el nacionalisme que ja hi havia, el va fer seu en tots els seus mitjans i el va utilitzar per plantejar Espanya fins que va arribar a un nou acord. Per què? Perquè en aquest temps havia passat alguna cosa importantíssim, la pèrdua de les colònies. És a dir, durant la segona meitat del segle XVIII i durant tot el segle XIX, ahir sí que ho hem de dir, igual que hem dit, no sabem res de l'explotació d'Amèrica, ja s'afanyaran els castellans, nosaltres no vam ser. Ara sí que hem de dir que en Cuba, particularment en tota la producció de sucre, de tabac, ailàs, la venda d'esclaus, fins i tot després de la prohibició internacional, passant contraband d'esclaus, vaixells catalans, és a dir, la història és com és, el que no podem dir és que som els xics de la pel·lícula i que tot el que hem fet està bé. És a dir, una part de la nostra nació va estar explotant Cuba d'una manera bestial, també una mica Filipines, però sobretot Cuba, i d'ahir se va treure els diners, l'acumulació primitiva de capital en llenguatge marxista, per al desenvolupament de molta indústria. És a dir, una part de la indústria catalana, tèxtil, naviliera, etc., estava basada sobre els serveis d'esclaus i sobre l'explotació de la gent en Cuba, negres o no negres en Cuba. La pèrdua de Cuba, importantíssima per tot l'estat espanyol, els trenca tots els esquemes. Ells se pensaven tots serios, ells inclòs nosaltres, es pensaven tots serios que en 1898 que anaven a guanyar-li la guerra als Estats Units. Una cançó, i és en català, que cantava, diu, no sé quantos, pels canons a matar moros, en este cas és sobre la guerra del Marroc, però diu, no sé què, als canons a matar moros, a rodolons, no sé com dir. És a dir, el nostre poble, ni que sigui en aquest doble patriotisme, combrega plenament en el tema de demanar que Cuba continuï sent espanyola o el que és el mateix, demanar que els catalans puguin continuar explotant Cuba. Però, al mateix temps, hi ha molts catalans que per lo que sigui han marxat a Cuba, han marxat a instal·lar-se allà i tal, que seran els capdavanters, junt amb molta altra gent, de la lluita per la independència de Cuba. Clar, no és que no passen perquè sí. L'estelada no és com és, per casualitat. L'estelada no recorda una bandera cubana. Ui, que casualitat. No, de casualitat res. L'estelada està construïda sobre la bandera cubana. Fills de la terra cubana, que els grillols heu trossejat, pregueu per una germana que enyora la llibertat. Jo escriu un poeta català a finals del segle XIX, principis del segle XX. És a dir, per a nosaltres Cuba és una pèrdua, perquè en tant en quant dins de ser espanyols l'estàvem explotant i traiem d'ahir molts beneficis, però també un exemple, un referent. Anem a veure. Ara diuen que el primer ferrocarril espanyol se va construir de Barcelona a Mataró. Mentira! El primer ferrocarril espanyol se va construir de Santiago de Cuba a Matanzas, no sé com se diu. Anem a veure. Quan se va construir aquest ferrocarril, Cuba formava part d'Espanya. Igual que algun dia diran que el primer ferrocarril espanyol se va fer de Madrid a Aranjuez perquè Barcelona i Madrid ja no seran espanyoles. Igual que això, ells, el primer que se va construir és de Santiago a Matanzas. El que passa és que ara ja no és Espanya. És a dir, Cuba, en la concepció de la gent, era tan espanyola com Cáceres o Badajoz. És a dir, n'hi ha un mapa, us recomano, mapes anteriors a 1899, d'aquests que se gastaven a l'escola i tal, jo n'he vist un, que per exemple, així estan les illes, és un mapa d'Espanya, i així, vos recordeu quan ara fiquen Canàries en un racó, perquè si no, no es cap, perquè han d'enviar-la allà baix. Doncs així, i a menor escala, perquè si no, no es cabia, estaven ficades Cuba, Puerto Rico i Filipines.
de manera que molts dels mallorquins, això no és broma, és a dir, que mínimament havien anat a escola i havien vist un mapa, quan emigraven a Cuba, se pensava que se'n anaven allà dalt. Clar, vull dir, Cuba era Espanya. De la mateixa manera que en una mica de sort en el segle XXII els nanos al·lucinaran quan expliquen és que Catalunya era Espanya. Doncs bé, és que Cuba era Espanya, en totes les de la llei. I eren unes províncies, i triaven diputats, i anaven al Parlament de Madrid, era Espanya. Clar, si Cuba pot deixar de ser espanyola, perquè Catalunya no. És a dir, això és el que se planteja molta gent. Molts que han estat inclús ajudant a la independència de Cuba. En l'Havana n'hi ha una església, suposo que encara se conservarà, no crec que en la revolució castrista no cal res d'això, que té, sabeu allò que fiquen per llegir les epístoles i tot això, té dos, una a cada costat, una ja pintada, diguem-ne, sobre la fusta, una bandera cubana, en l'altra hi ha una estelada. Era l'església que utilitzaven els catalans de Cuba, després de la independència. Clar, i la gent teoritza, no és cap casualitat que la Constitució separatista de l'Havana, se diu així, Constitució separatista de l'Havana, que fan durant els anys 20, del segle XX, Macià i uns quants allà, se faig en l'Havana. Clar, l'Havana que s'acaba d'independitzar d'Espanya, que odia els espanyols que els han fet passar, tot el que els han fet passar, evidentment tendís a donar suport als catalans independentistes que van per allà. Per tant, durant molts anys era un referent. Tornem de tota manera cap arrere perquè podem avançar ja a finals del segle XIX. I avui estem ocupant-nos del propi segle XIX. Durant aquest segle s'accentuarà encara més la espanyolització imposada. Espanya se dedica a copiar a França. Per cert, ens hem deixat a la Catalunya els pobrets que estan ahí durant tot aquest segle patint una fortíssima pressió d'afrancesament. França va començar, Espanya no es va vindre darrere. França va fer una cosa molt interessant des del punt de vista de la civilització i molt preocupant des del punt de vista nacional, l'escola. L'escola pública, única, laica i en francès. És a dir, fins a aquest moment l'educació havia estat en mans més o menys de l'Església, de diferents ordres, dels parlos de cada poble, que de pas que ensenyaven el catecisme als nanos, els ensenyaven a llegir, de pas que es feien llegir deues, els ensenyaven les lletres. La República Francesa, això és conjunt, això farà tant la monarquia com la República com l'imperi en França. Al segle XIX tenen una obsessió per l'escolarització, que està molt bé, que ha de servir per a afrancesar, és a dir, per a afrancesar els nanos i nenes en part també, però sobretot a les xiques també està més avançada l'educació de les dones, occitans, catalans, bascos, bretons, corsos, alemanys, alsacians, flamencs i tot el que trobem per allà. Soyez... és que el francès ja ho trobo, no t'he dit això, prop, me pareix que és net, no? Soyez prop et parlez francès. Sigueu nets i parleu francès. I això era l'eslògan que estava a l'entrada de tots els col·legis. És a dir, sigueu nets, aneu, renteu les mans, no arribeu bruts a l'escola i parleu francès. Són les dues coses que ha de fer un xiquet que s'aprecia del segle XIX, modern, avançat, ha de ser net i parlar francès. Le père de Marguerite parle patois, mais Marguerite parlera français. Els pares de Margarita parlen patois. Patois podia voler dir occità, català, bretó, alemany... O sigui, tot el que dins de França no era francès era patois. Patois vol dir pagès, pagesot, una cosa rebutjable. Els pares de Margarita parlen patois, però Margarita parlarà francès, perquè Margarita és una xica que sap, que va a escola i que aprèn i que tot això. Ja França no és del segle XIX, és del segle XX. Això, en gran part, encara dona. Deixem els companys no catalans que estan afrancesant-nos i anem a veure com Espanya intenta imitar-ho. El que passa és que, com dient, hi ha una narració mallorquina molt bonica que diu que quan el bon Jesús, per dir Déu, diu quan el bon Jesús feia el món, el dimoni el volia imitar. I quan el bon Jesús va fer una vaca, el dimoni el va voler imitar i va fer un cargol. És a dir,
Espanya imitava el que feia França, però afortunadament per a nosaltres ho imitava tard i malament. I per tant no ens va poder fer, ens va fer molt de mal, però no ens va poder fer tant de mal. És a dir, si hagués funcionat el sistema francès, nosaltres no estaríem ara sí perdent un dissabte. Nosaltres seríem espanyolets normals i corrents, que com a molt, algú de nosaltres seria molt erudit, i entonces diria, deixa parlar, que alguns vells dels pobles encara el parlen, que en l'edat vaig a aprendre alguna cosa per a entendre un document del segle XIII. No sé, és el que fan els occitans. És a dir, com han matat Occitània. Un occitanista és un senyor que parla francès, a diari, en tota normalitat, i ha pres això de l'occità per a entendre. Diu, és que en el segle XIII en Carcassona dient, això és un occitanista. Afortunadament, un catalanista no és això. Doncs bé, Espanya ho va intentar, però Espanya no tenia ni mitjans ni possibilitats, li fallava tot. En Madrid feien un projecte i diuen se construiran 4.000 escoles, en cada una de les quals els mestres... Les escoles no es construïen, els mestres no estaven, i quan no veia l'inspector alguna vegada el mestre parlava als xiquets l'única llengua que els xiquets entenien, i que era la que ell parlava. Exacte, quan arribava un mestre de fora, i se produïen aquests típics efectes de que, per exemple, sabeu el que és l'espardeño? És l'intent de parlar castellà en paraules catalanes, com somos novensanos y queremos dormir mollos. Això, que avui en dia ens pot fer riure, perquè segurament l'últim monolingüe que n'hi hauria en els països catalans degué morir entre els 70 i 80 del segle XX. Hi havia una dona encara d'un mas de Vistabella que tenia greus problemes perquè havia de dir, concretament a un xicot basc que tocaria per telèfon, li havia de donar un número de telèfon, i el número de telèfon contenia el número 8. Nom que per a la dona, lògicament, era 8, perquè això de 8, els altres, més o menys en 6 i en 5, ficar 5 van arreglant-se. Però, clar, que 8 fora 8, a veure, a nosaltres no s'al·lucina, perquè estem profundament espanyolitzats. Profundament, de llengua i de tot. Però per què collons 8 ha de ser 8? Bé, vull dir-vos que van reeixir, però no tant com els francesos. Per tant, ens van fer mal, però no ens van fer un mal, per dir-ho així, irreparable. I al mateix temps, aquestes forces que estaven latent, més en el Principat, un poquet més en Mallorca, menys al País Valencià, anaven funcionant. Hi havia una alternativa. A vegades era el capellà, se li havia pegat per ahir. A vegades era un senyor que en el poble escrivia versos, que podia ser el notari del poble o no, o podia ser un... Sabeu aquesta paraula tan bonica, lletra ferit? És a dir, una persona ferida per la lletra, per la literatura. Aquesta persona que podia ser algú que tenia un poc de cultura i escrivia uns versets, després començava a escriure la història del poble i li pegava per fer-la en català, i l'escrivia en català com Déu li donava a entendre, a vegades en xers i enyes, perquè ell havia après en castellà, però mal que bé se va poder elaborar. Bé, este temps entre nosaltres se viurà, ja vos dic, en gran part excepte Mallorca, excepte les illes, una transformació enorme de la societat, en dos aspectes, l'agrícola i l'industrial. Parlem primer de l'agrícola perquè sempre per tendència sempre comencem per l'industrial. Parlem de l'agrícola. El nostre paisatge almenys, fiquem-li salses i tot, de salses a Guardamar, menys les illes també, però a un ritme menor, va canviar molt. Per exemple, en aquell moment el vi assolís, la vinya, per tant el vi assolís una importància enorme. Evidentment, no és que els nostres avantpassats se tornaren tots uns borratxos, no era per a l'autoconsum, evidentment que era el que consumien, però va passar un fenomen molt important durant molts anys. França era la gran productora de vi, inclòs nosaltres, vull dir, la Catalunya Nord és una zona molt vinícola. Cap als anys 60 del segle XIX va començar una malaltia de la vinya que es diu la filoxera. Alguns ja ho haureu sentit, a vegades en algun poble o alguna cosa, perquè inclús quan parlen de vins diuen abans i després de la filoxera. És un bitxet, tipus ara el del morrú de les palmeres, és un bitxet que allà on arriba destrossa i destrossa completament tota la vinya. Per tant, França, durant uns anys, bastants anys,
no va poder fer front als seus compromisos internacionals, és a dir, era la gran subministradora de vi a Europa i a part d'Amèrica, etc. I per tant, què va fer? Importar-lo. Aquell diu, ara l'etiquetarem com a Bordeus, ja que no tenim vi en Bordeus perquè la filoxera. I com la filoxera va anar de nord a sud, primer va beneficiar sobretot les terres del sud de l'estat francès, inclòs la Catalunya Nord, i va anar baixant. Al sud del País Valencià va arribar ja al final i va fer poc de mal perquè mentre s'havia inventat una cosa, que és el que diuen ara el peu americà. Són el tronc, de la vinya, s'empelta les branques a un tronc que ve d'Amèrica, d'una modalitat americana que és resistent al bitxo en qüestió, per tant ja no li pot fer res. Totes les vinyes que tenim ara, hi ha alguna anècdota a vegades que diu, així se conserven vinyes d'abans de la filoxera, que sigui una zona molt aïllada que no va bé. Totes les vinyes que tenim en el país, totes les vinyes que tenim ara que produeixen, totes tenen el que es diu peu americà. Però mentre no va arribar la filoxera entre nosaltres, el vi va tindre una importància enorme. Per exemple, en el País Valencià produirà les grans... N'hi ha una zona vitivinícola encara avui molt important, en la zona castellanoparlant, que és tota la zona d'Utiel, Requena i tot allò. Allí se van generar algunes de les grans fortunes que se van instal·lar, diguem, a València, van continuar conservant les terres d'Utiel i Requena, però se'n van anar a viure a València, i gran part de l'oligarquia que ha dominat i que en part encara domina, diguem, la vida econòmica i en part política de València, són gent provinent de la zona d'Utiel i Requena. Un altre argument més de la castellanització. Els que van arribar com a rics a València, rics del vi, parlaven castellà, perquè venien d'aquella zona. I en el Principat començarà també l'auge de la indústria vitivinícola i de retruc a finals del segle XX, una que encara té avui dia molta importància, que és la del cava. Que l'havíem dit xampany tota la vida, fins que la Unió Europea va dir cava. La indústria del cava ja a finals del segle XIX comença a despuntar, se creen les grans caves. En el País Valencià, després de la vinya, o coincidint en la vinya, i sobretot quan arriba la filoxera, se produeix un altre fenomen que ja és el cava, que us ho explico, que és el boom de la taronja. Això implica no únicament primera, d'extensió del reg. Per exemple, en el terme de Castelló, la majoria de la taronja no se va plantar en l'antic regadiu de la sèquia major, sinó que se va plantar en zones que eren secant, on se plantaven armellers, garroferes, oliveres, se van arrencar, se va plantar taronja, però la taronja demana reg i per tant se van fer pous. Se van fer pous, se va treure el regadiu. És a dir, estem parlant d'una agricultura molt moderna, d'una agricultura d'exportació. La taronja bàsicament s'exportava a Anglaterra, a França, a Alemanya. La taronja que anava a Madrid era anecdòtica, fins i tot la que anava a Barcelona, era bastant anecdòtica. Vull dir, la taronja se fa per a que entrem divises, per a que entrem moneda europea bona. Bàsicament a Anglaterra, França i Alemanya. Això són els grans mercats de la taronja fins fa 4 dies. I això produirà una riquesa enorme, totes les mogudes que generarà i l'aparició d'una mà d'obra proletària que serà la que té collidors, etc., que no tenen terra, que guanyen diners collint la taronja, però que, per tant, assistim a l'aparició d'algo que se pareix a una burgesia, en aquest cas no industrial però agrícola, i algo que se pareix a un proletariat, en aquest cas no industrial sinó agrícola, en gran part del País Valencià i en moltíssimes comarques del Principat. Ja vos dic que el fenomen va arribar a poc, però està més retardat en les ciutats. I després parlem de la industrialització. La industrialització, ja sabem, és tòpica. Barcelona se converteix en la capital de la indústria espanyola. Barcelona en aquell moment és una de les potències de les ciutats industrials d'Europa, que se parla de tu a tu en ciutats angleses o franceses o alemanyes, després italianes, tot això. Bàsicament centrat, no exclusivament, però sí que bàsicament en la indústria tèxtil. El Principat se va especialitzar en produir roba barata, és a dir, i per tant necessita tindre tancats els mercats, és a dir, que per així, això és la ratlla de pany en França, que per així no entre producte competidor, és a dir,
que la gent de Salamanca, de Cádiz o de Bilbao, diguem-ne, se compra les bruses i els pantalons i les faldes i el que sigui, produeix per el tèxtil català, i això vol dir que el que ve de fora ha de pagar uns arancels, uns impostos, això és el que se diu proteccionisme. És el que ara estan volent acabar a nivell mundial i tal. En aquella època els estats, diguem, a les mercaderies que venen de fora, els fan pagar uns forts impostos de manera que isquen més cares que no la producció de l'interior de l'estat. Per tant, ningú la compra. És a dir, si tu una peça vinguda de França o d'Itàlia val 10 cèntims i la produïda en Barcelona val 5 cèntims, tu compraràs, tu Salamanca, tu Cádiz, compraràs la de Barcelona perquè és més barata. I per què val l'altra 10 cèntims? Perquè potser havia arribat a 2 a la frontera, però allí fan pagar 8 en impostos. Però clar, si fiques protecció, els altres països també ficaran protecció a lo teu. Entonces, com se venen les taronges? Com se ven el vi? Per tant, no és veritat que tot el Principat fora proteccionista i tot el País Valencià fora lliurecanvista. Sí que és veritat que en el Principat el pes del proteccionisme era molt gran perquè el representaven els empresaris tèxtils i que en el País Valencià el pes del lliurecanvisme, és a dir, que se pugui exportar sense barreres, era molt gran perquè el defensaven els productors de taronja. Però els productors agraris del Principat, de vi o d'altres productes, eren partidaris del lliurecanvi, de les fronteres obertes. I així, per exemple, hi ha una indústria, una agricultura molt potent, que és l'arròs, que és proteccionista. No vol que entre arròs provinent, recordeu que l'arròs se pot transportar, no es fa molt bé, provinent de les colònies de França, Anglaterra, etc., que tenen per Àsia. No volen que arribi arròs del Vietnam, de Xina, del Japó, i llavors ja se'ls enfonsarà. Per tant, volen que hi hagi una forta barrera perquè tot l'estat espanyol consumisca arròs valencià, que no estem parlant només de l'Albufera. Recordeu que fins fa 40 anys, o sigui, viu encara gent en Castelló que ha plantat arròs en tota la part del quadre que diuen entre Castelló i Benicàssim. Vull dir que en les dues parts hi havia les dues. El que passa que ja en l'època l'anticatalanisme que començarà a sorgir a principis del segle XX, en València sobretot, utilitzarà l'argument com si tot el Principat fora proteccionista i tot el País Valencià fora lliurecanvista. Però alerta en aquestes generalitzacions. En qualsevol dels casos, l'aparició d'aquesta indústria i d'aquesta agricultura d'exportació generaran riquesa, però també generaran enormes desigualtats socials. Les desigualtats socials en el nostre país havien existit sempre en l'edat mitjana. Imaginem-vos la diferència entre un noble i un camperol que està treballant allà a la terra, però en el segle XIX, els anys del XX, s'accentuaran moltíssim. Els rics se faran molt rics i els pobres seran molt pobres. La punta, les dues puntes seran, en riquesa, seran els grans empresaris industrials i relacionats amb la indústria, amb l'especulació, per exemple, són els que construiran els trens. Els trens són privats, els trens en el segle XIX són privats. Estatalització de Renfe, diguem-ne, se va fer després de 1939, i perquè hi havia pèrdues. Però en el segle XIX, construir trens, especular en el territori, construir els trens i explotar-los són un negoci. És a dir, estem parlant d'una època que n'hi ha trens però no n'hi ha cotxes. És a dir, allà on hi hagi via de tren, tu pots anar a velocitats de 50-60 quilòmetres. On no hi hagi via de tren, tu hauràs de continuar anant en carros, en diligències, en el que sigui tal, a la mateixa velocitat que anaves en el segle XVII o XVIII. Fixeu-vos que durant 80 anys hi haurà, fins que apareixeran els primers vehicles a motor, diguem, hi haurà aquesta gran diferència. En tren se va ràpid, no sé, imagineu una pel·lícula de Sherlock Holmes. Veu que llegan en Londres, un tren baixa en la d'això i després van a buscar-los en una calessa d'aquelles i tal, o que per dins de la ciutat, fins que s'inventa el metro, diguem-ne que no deixa de ser una mena de tren per baix terra, diguem-ne van en carros. Allò, el senyor, el conductor, el taxi, és un senyor que va en un carro amb cavalls, o els tramvies són uns carros que van en vies. És a dir, originàriament, el tramvia és un catafalco paregut
El cotxe, diguem-ne, que és tirat per uns cavalls, va per uns rails que els permeten avançar amb una mica més de coses més. És a dir, per tant, el tren és el gran negoci de l'època. Construir trens tant de viatgers com de mercaderies. És l'única manera ràpida de transportar una mercaderia. És a dir, tu agarres els teixits produïts en l'entorn de Barcelona, els fiques en el tren i els envies a Madrid, o els envies a València, o els envies a Sevilla. Però una volta arriben a Madrid, per arribar a Pozuelo de la Orde, diguem-ne, els han de ficar en carros. És a dir, no n'hi ha camions. Reconstruïm aquesta situació de vegades. Doncs bé, qui eren els rics? Els industrials, els empresaris industrials, els especuladors en el tren i sobretot els que juguen a borsa. Ja estem parlant d'una societat moderna en la que n'hi ha accions de les empreses, pugen, baixen. N'hi ha una novel·la preciosa que és La febre d'or, que explica aquest fenomen quan se produeix un crac borsari i com les fortunes se perden. Bé, aquesta gent està al dalt de tot, diguem, del nivell de riquesa. Alguns fins i tot se faran nobles, com la reina en Madrid, diguem, a burgesos molt rics, a canvi dels favors que li presten, els nomenen comtes, marquesos. D'ahir ve, per exemple, els marquesos de Güell, que treballen en Gaudí, els comtes de Godó, els encara propietaris de la Vanguardia. Tota aquesta gent no són nobles històrics, no venen de la gran noblesa medieval, són burgesos enriquits que fins i tot arribaran a donar-los un títol nobiliari. Qui està a l'altra punta de la cadena? El proletari estricte, l'obrer que treballa en les grans fàbriques. Perquè mal que bé, el camperol té a vegades terreta pròpia, va aguantant encara que treballi per a un ric en el camp i tal, però el senyor que emigra a la ciutat a treballar en una fàbrica només té el que guanya en la fàbrica, pura i exclusivament. I a vegades treballen ell, la dona, els fills, per uns sous de misèria. Per tant, això és un caldo de cultiu bestial ja en el segle XIX i sobretot veurem com explota en el segle XX. És a dir, la injustícia de la desigualtat social és enorme. És a dir, no cal que te prediquen la revolució, la vius. La injustícia la estàs vivint cada dia. Estàs veient el teu fill que no té menjar, estàs veient que els preus pugen i els salaris no, estàs veient que si intenteu fer una vaga l'amo diu, doncs uns altres, vos tira al carrer. La situació és terrible i a més l'empresariat, encara que després potser se'n vagi a escriure un verset sobre Jaume I i els almogàvers, no dubta en cridar a la Guàrdia Civil Espanyola a les primeres de canvi. I si te fiques molt xulo i en comptes d'unes desenes són milers els que ixen al carrer, cridarà a l'exèrcit. I cridar a l'exèrcit vol dir Barcelona va ser bombardejada. L'exèrcit té Montjuïc, això a Barcelona, segur que està a Montjuïc. Tu col·loques uns canons allí, encara en tenien uns altres en la Ciutadella. On ara està el parc de la Ciutadella, on està el parc a Barcelona. Sí. La Ciutadella es construeix de la següent manera. Agarren un barri, en l'època de Felip de Borbó, després de l'11 de setembre, agarren un barri sencer de Barcelona, que havia sigut particularment partidari de Carles III, particularment contestatari, diguem, la solen literalment, ho fan a pla, els seus habitants els tiren, segons han matat, i construeixen allí una fortificació enorme que se diu la Ciutadella. Igualment fan en València, el que ara és Capitania General i tota aquella zona tocant el riu, allí van fer la Ciutadella. I els canons de les ciutadelles de València i Barcelona no apuntaven cap a fora, apuntaven cap a dins. No era per evitar un enemic exterior, era per evitar un enemic interior. Entre la Ciutadella i Montjuïc tenien Barcelona copada. De manera que quan hi havia una revolta i els revoltats se feien en el control de la ciutat, els canons de la Ciutadella i de Montjuïc començaven a disparar. Per la gran vergonya nostra, crec que ara ho han arreglat. Per la gran vergonya nostra hem tingut durant molts anys, en plena democràcia, un carrer en Barcelona dedicat al senyor Espartero, regente d'Espanya, por los progresistas, i senyor que va anar a bombardejar Barcelona des de Montjuïc i des de la Ciutadella. I aquest senyor tenia un carrer. L'altre dia vaig passar, és que se deia carrer del Duc de la Victòria, que és el títol que li havia donat la reina. Vaig passar i ficar carrer Victòria. Suponc que hauran dissimulat i ha llevat lo de Duc perquè ja no paregui que sigui aquí i tal.
Per cert, Espartero, no va arribar a bombardejar València, tindrà un carrer en València. Què vull dir-vos? Barcelona se passa mig segle, literalment mig segle, en estat d'excepció. És a dir, ja sabeu, una de les disposicions en les lleis, les constitucions modernes, que ara avui dia està, n'hi ha una sèrie de nivells i un és declarar l'estat d'excepció. Això vol dir que una sèrie de drets que se suposa que tens, en aquest moment no. Vull dir, el dret de reunió, d'expressió, d'associació, etc. Molts d'ells queden molt limitats. Per exemple, els periòdics de Barcelona havien de passar tal nivell de censura, quan se declarava l'estat d'excepció, que molt sovint els articulistes, els periodistes i els intel·lectuals catalans arriben a publicar en Madrid o fins i tot en Tolosa de Llenguadoc, a vegades en Perpinyà, informacions de lo que està passant en Barcelona perquè els periòdics de Barcelona no poden, diguem, per la censura. És a dir, estem patint una sobreopressió. La presidència de la República, la presidència del primer ministre, diguem, president del govern, etc. Perquè els republicans hi sien d'ací. Alguns dels republicans que hi sien d'ací tenien més o menys aquelles idees federals de construir des de baix Espanya i la nació espanyola. I, tot i que Pi Margall, per exemple, és un d'estos, intenta frenar una mica, la gent diu, ara que han guanyat els nostres, anem a fer això des de la base. I comencen a proclamar els estats. A Barcelona s'intenta proclamar l'estat català, i al Rio intervé l'exèrcit, torna a proclamar-se. S'arriben a proclamar cantons. Normalment gasten la paraula cantó. Cantó vol dir aquest estat federal que estaria en la base. Però, clar, en Barcelona tenen molt menys clar, o sigui, tenen més clar que volen proclamar l'estat català, però valencians i mallorquins cada un a la seva. A veure, se va arribar a proclamar un cantó de Castàlia en el suposat nom erudí de Castelló. Hi ha un carrer que es diu Cantó de Castàlia, justament recordant aquests fets. O sigui, en Castelló, els federals castellonencs van declarar l'anomenat Cantó de Castàlia. Però és que us puc dir que va haver un intent en Torreblanca de proclamar un cantó propi. O sigui, que vosaltres no... I bueno, ja en Espanya, sabeu l'expressió Viva Cartagena, que diuen a vegades per dir, i això serà un Viva Cartagena, un caos i tal. Cartagena se va proclamar cantó, com a tal Cartagena. I Cartagena tenia la flota espanyola de la Mediterrània, i la va agarrar i fins i tot bombardejar de ports nostres, va saquejar, allò va ser increïble la manera d'intervindre, fins que que americans i francesos i anglesos se van ajuntar per parar la flota més o menys pirata de Cartagena. Però bueno, ja aquestes anècdotes sí que va haver aquest intent de construir des de baix. Però clar, el problema és que no tenien interlocutors. Això és una cosa que ens passarà diverses vegades al llarg de la història. No trobem interlocutors en Espanya. És a dir, una ideologia determinada diu, vale, i ara fem-ho per tots. I no troba. Això fa reflexionar a molts d'aixòs federals que diuen, escolta, no n'hi ha manera, treballem nosaltres. És a dir, formes d'articulació del catalanisme ja polític vindran justament des del moviment federal, que en el seu origen l'únic que volia era trossejar Espanya, basar-la en les seues bases naturals i a partir d'ahir articular-la. Però clar, d'ahir hi ha un pas de dir, jo vull fer l'estat català per a després constituir la nació espanyola. A dir, ells no volen, per tant vaig a fer l'estat català i ja veuré com m'articulo en Espanya. Vaig aconseguir el màxim d'autogovern per al meu país i és a dir, aquest és el pas que durà del federalisme, que encara pensa en termes espanyols, a formes nacionalistes que pensaran vagament en allò que anomenen autonomia, però que la paraula autonomia, que ara la tenim molt assumida, clar, com a governs autonòmics, autònomos només vol dir governar-se per ell mateix. I per tant, paraules com autonomia, autogovern i autodeterminació, en aquella època les veiem utilitzats com a sinònimes. Tu llegeixes escrits d'alguns intel·lectuals o d'alguns líders d'aquest primer nacionalisme català i quan estan reivindicant l'autonomia, dius, mare de Déu, si això pareix quasi que volien la independència. És a dir, les paraules seran molt ambigües i durant molt de temps estaran dubtant
sobre què ha de tindre, per dir-ho així, el territori autonòmic i què ha de tindre el govern central. Oscil·laran, hi haurà propostes més agosarades. Penseu que això empalma en reivindicacions com, per exemple, estar en contra de les quintes, allò que recordeu que obligaven a un de cada 5 soldats i després ja a fer el servei militar, i això era una cosa sentida, molt mal sentida per nosaltres, perquè històricament recordàvem que això no havia sigut sempre així. Per tant, això evident molèstia. A veure, per un xic de Salamanca, com era a fer la mil, era una molèstia. Per a un xic de Terrassa, a banda de ser una molèstia, era un recordar, d'alguna manera, que això no sempre havia sigut així, que això mos obliguen ara. Per tant, n'hi havia dos nivells d'estar en contra. Recordeu que estem parlant també de qüestions com tot el tema del moviment obrer, i poden haver postures nacionalistes, no purament obreristes, però sí més properes, que busquen d'alguna manera que Catalunya assumisca les competències per a atenuar. És a dir, dins de la ideologia burgesa, o sobretot petit burgesa, que és la que tindrà bàsicament el nacionalisme, home, no es plantejarà normalment fins avançat el segle XX la socialització dels mitjans de producció, és a dir, no estem parlant d'ideologies socialistes, marxistes, comunistes, però sí que estem parlant d'ideologies que veuen la injustícia i que sense voler anar a la base, és a dir, ningú diu, el nacionalisme no diu que li lleven les fàbriques als propietaris, però sí que està parlant d'atenuar, d'atemperar la situació que passen els treballadors, i és la típica reivindicació, la limitació de les hores diàries de treball, la limitació de les hores setmanals, etc. De l'edat mínima per a poder treballar, major pagament a dones i xiquets del que els explotaven, és a dir, coses vistes des de fora, no vistes des de la classe obrera, però sí vistes amb ulls de commiseració. I això és la ideologia que se la... Bé, al mateix temps, coincidint en el temps, en aquestes formes ja de nacionalisme polític avançat, progressista, que ve del món federal, hi ha un altre fil que ens havíem deixat, però que continua existint, que era aquell fil que venia del carlisme, que venia de les formes més reaccionàries en alguns aspectes, però que en tant en quant recordava la situació anterior al Mansa i a l'11 de setembre, volia d'alguna manera recuperar les llibertats. Serà, i això acabarà evolucionant donant formes d'un catalanisme moderat, este sí, en molt de paper de l'Església, que tindrà molta força sobretot en el món rural. El bisbe de Vic, Torres i Batges, dient, si és que la va dir, la frase no se sap si és d'ell, però en qualsevol cas la idea sí, Catalunya serà catòlica o no serà. Este tipus de construcció. Per tant, veiem dos formes que van avançant cap al catalanisme polític, una moderada, dretana, una altra més avançada, més esquerrana, que van avançant cap a finals del segle XX i que en un moment determinat, o en moments determinats, fins i tot es plantejaran per què no. Per què no podem anar junts? És a dir, fem de moltes coses, d'acord, però en moltes altres estem d'acord. I per tant, arribaran a acords del tipus, anem a reivindicar tal cosa. Les bases de Manresa, els escrits que eleven primer al rei Alfons XII, després a la reina regent Maria Cristina, en les quals li demanen formes d'autonomia, en les quals, curiosament, apareixen coses molt modernes, que després, durant uns anys en part, se van oblidar, com és, per exemple, digueu-li el concert econòmic o digueu-li com vulgueu, és a dir, la lliure disposició dels impostos. És a dir, d'alguna manera se reivindica que els impostos de la terra queden a la terra. O, per exemple, coses que no hem reivindicat després perquè la situació produïda per la immigració i tal és molt distinta, que tots els funcionaris que exercisquen siguin del país. D'acord, ara no estem afirmant exactament això, però sí que estem dient sàpiguen parlar la llengua del país. Per exemple, veiem que duen una sèrie de reivindicacions en aquestes formes de catalanisme dretà i esquerrà per entendre-nos això. Això ho estem veient bàsicament al voltant de Barcelona, en general escampant-se per tot el Principat. Però la seva influència arribarà d'una manera menor o major al País Valencià, a les Illes i fins i tot, salvant les distàncies de l'Estat, a la Catalunya Nord. Comencem, per exemple, per la Catalunya Nord, anecdòticament.
Tal com és França, és pràcticament impossible pensar que això tinguera una evolució política. No ha hagut un catalanisme polític seriós, més enllà de 4 individus, però seriós, una organització independenta mínimament, que a vegades se presenta a les eleccions i a vegades fins i tot troba algun regidor i no fa l'espantós ridícul. En la Catalunya Nord estem parlant en termes de no fer l'espantós ridícul. Tingueu una cosa clara. El 99% dels habitants de la Catalunya Nord en l'any 2011 se consideren plenament francesos, això sí, en el doble patriotisme del nul·li català. Ells són els catalans de França. Però el salt més enllà, la frase de dir ni que siga en francès, je ne suis pas français, si aconseguirem trobar el 1% de la població de la Catalunya Nord, ja em donaria per content. Si partim ara d'aquestes bases, imagineu de quina base partim en el segle XIX. Però sí que arribarà en canvi, i amb bastant força, allò que diríem la renaixença i les formes de nacionalisme cultural i la vinculació, això no ho han oblidat mai, allò dels catalans de costat i costat, ells ho tenien, ho tenen i segurament ho tindran clar per molt de temps. És a dir, en el sentit dels germans del sud, digueu la terminologia que vulgueu, la tenen assumidíssima. Perquè a més havia passat un fenomen molt curiós, i és que en Occitània, en el segle XIX, se produirà un moviment occitanista, purament lingüístico-cultural, que no donarà el salt polític, representat per un senyor que és el gran poeta Frederic Mistral, que fins i tot li arribaran a donar el Premi Nobel de Literatura. La influència de l'occitanisme en el que els catalanistes culturals de Perpinyà i tal mantenen bones relacions i el fet que a més al sud n'hi hagi un catalanisme moderat, dretà, de capellans, de Verdaguer, etc., que és el que principalment la de Perpinyà serà molt més francesa. Serà en els àmbits de la dreta antics monàrquics, després accepten la república però no d'allò i tal, ahir serà on aquestes formes de catalanisme quallaran una mica. Per exemple, un nord-català, a banda de la difusió de l'obra de Verdaguer per allà i tal, traduirà Verdaguer al francès per a donar-lo a conèixer, però estem parlant sempre de detalls d'aquest. Anem al País Valencià, que és el que està després més mal, diguem-ne aquest aspecte. Recordeu que aquest País Valencià el tenim trossejat en províncies, que per tant s'han creat petits èlits de tipus provincial, evidentment la més forta en València, però també en Alacant i en Castelló, que no hem parlat, per exemple, que per exemple en el País Valencià agrari n'hi ha algunes excepcions, només Alcoi. Alcoi és una zona que sí que s'industrialitza, que elabora tèxtil, que elabora paper, i que per tant permetrà l'aparició d'una burgesia de tipus industrial que generarà fenòmens que se poden parèixer als de Terrassa. Altres nuclis secundaris, Gandia, Dénia, com se fan rics agrícoles, en tots ells apareixeran petits èlits entre els quals la llengua, que encara estan sentint parlar a la gent normal del carrer i tal, volen recuperar-li el prestigi, arriba la influència de Barcelona, si allà ho fan nosaltres per què no, està tot el tema del que us dic de la llengua llemosina. Això donarà brandats discursos dels Jocs Florals, però durant el segle XIX no s'articularà políticament, perquè tots ells, els renaixentistes, els escriptors i tal, estan tots directament implicats en forces espanyoles. Teodor Llorente, per exemple, serà un dels caps del Partit Conservador Espanyol, diguem-ne, en València. Però és que, per exemple, Constantí Llombard, que és una mena de república federal, no deixa d'estar vinculat al federalisme espanyol. Així en Castelló, Gaetau del Pare, Gaetau de Treva, el primer diputat provincial, per exemple, que parlarà valencià a la Diputació i tal, que l'hem exaltat una mica com un petit embrió del nacionalisme, ho és, però ell no donarà, a diferència del fill, ell no donarà en tota la seva vida el salt polític. És a dir, ell no trencarà, per dir-ho així, l'obediència espanyola, políticament, tot i que sí que estigui treballant per la recuperació, diríem, prenacional del País Valencià. I aquest fenomen més o menys es donarà així. És a dir,
els valencians s'enganxen, els valencians, evidentment, a la renaixença culturo-nacional, però no donaran el pas. Teodor Llorente, òbviament, se nega. És a dir, quan ell és molt amic de tots els escriptors renaixentistes del Principat, des de Verdaguer, i quan veu que donen el salt polític, escriu, per exemple, estos versos. Primer, fa una enumeració que grans hem sigut, la nostra edat mitjana, eren meravellosos, la Mediterrània, Roger de Llúria, ni un peix pot navegar sense dur la cua gravada en les 4 barres, tot això que era molt bonic, però després diu, morts estan ja per sempre los Jaumes i els Borrells. Jaume, primer Pardal, Borrell, els primers comtes i tal. Diu, tot això està molt bé, hem sigut grans, meravellós, que és deliciós recordar-ho, recuperem aquesta llengua, però morts estan ja per sempre els Jaumes i els Borrells, que és a dir, ara toca a Espanya. Per tant, ell i el grup que s'aglutina al seu voltant no donarà el salt polític, no pot donar-lo. Estan massa implicats en la política espanyola, són dirigents espanyols en València en menor o menor mesura. Però viuen la contradicció escrivint versos blancs. Aleshores, ahí teniu l'embrió que des del nacionalisme ens costa d'entendre, l'embrió que ens du cap a l'himno regional. Mirem-lo ara en estos ulls, i en català. Per a ofrenar noves glòries a Espanya, tots som a veu, germans vingau. És a dir, l'argument és el següent. València, país, el regne del Moño, és el millor d'Espanya. Nosaltres podem estar doblement orgullosos perquè damunt de ser espanyols som valencians. Per tant, València li ofrena a Espanya, és a dir, al conjunt, el millor. A veure, intenteu entendre-ho des d'una visió, no dic acceptar, des d'una visió nacional per entendre-ho, anem a veure. Vosaltres no us ha passat a vegades que esteu parlant un del Principat i mig en broma, mig en sèrio, li dieu, què? Això no ho tenim ni en Barcelona. Què volem dir en això? Que dins del nostre context nacional, dins del nostre àmbit nacional, estem orgullosos, posem-ho fora, el que sigui. Un castell de focs. A veure, convindrem que els castells de focs els tirem millor al País Valencià, al Principat, o a les Illes, o a la Catalunya Nord, o a la Franja de Ponent, o a Andorra. Per tant, des d'una visió catalana, tu li pots dir a un amic de Tarragona, li pots dir, què? Això no ho teniu en Tarragona, o això no ho teniu al Principat. Perquè tu, sentint-te part d'un context, d'un conjunt, d'una nació, te sents, ni que siguin els castells de focs, part de la millor part d'aquesta nació. Des del punt de vista, ara anem al per a ofrenar, des del punt de vista de la doble lectura valenciana i espanyola, ells diuen Espanya és el millor del món i dins d'Espanya, que és el millor del món, València és el millor. I això és el sentit de per a ofrenar. Diu, mira si som xulos, que mira el que li portem a Espanya. Això ni en Valladolid ni en Cuenca. I això és el sentit que ens du des de Llorente a aquest plantejament. I clar, trencar aquest nus gordià és el que és tan difícil. Si València és el millor d'Espanya, quan una cosa no funciona bé, quan Espanya no es porta bé en València, la culpa és dels qui manen, no d'Espanya. Enteneu la diferència? És a dir, no és que el valencià espanyolitzat no veig que el maltracten, com a poble. No veig que quasi no fan l'AVE, quasi no fan la carretera, no sé què. No és que no ho veig, no és que estigui així. Però crec que la culpa és del PSOE, del PP, de qui siga. No d'Espanya, perquè Espanya és ell, i ell és el millor d'Espanya. Aquesta ideologia que es va desenvolupar al llarg del segle XIX i que quallarà en la gent i que anirà per els periòdics, per les obretes de teatre, quan apareixerà el cinema per al cinema, aniran filtrant-se. I arriba als nostres pares, als nostres veïns. I la gent, quan tu li intentes parlar, li estàs parlant un altre llenguatge, perquè tu estàs parlant des de la base que això no és Espanya. I ell està parlant de la base que això és el millor d'Espanya. I que si no va bé,
és per culpa dels que ho estan fent mal en Madrid, mentre que tu intentes fer-li boni que si no va bé és per culpa de Madrid, sigui qui sigui. I clar, aconseguim trobar un punt per anar duent-los a poc al nostre camp, home, no s'entendrà. M'he avançat, evidentment, encara està en el segle XIX, i anem, volem haver fet, el segle XIX podríem dir 40.000 coses més, però vaig a intentar entrar i avançar un poc en el segle XX perquè de veritat la setmana que ve puguem avançar, puguem acabar. Hem vist que en 1898 comença el desastre, Cuba. La pèrdua de Cuba fa que Espanya es replantegi tot. És a dir, no vos podeu fer idea, podem descriure com quan vas a pujar un esglaó i xafes, resulta que no n'hi havia esglaó i el peu se te queda així com dubtant. És a dir, ningú es creia, llevat de 4 persones que havien estat allà i ho sabien, ningú es creia que els Estats Units poguera guanyar-li a Espanya. Espanya, el millor, el gran, que havia tingut l'imperi que no se ponia al sol. Però ningú se creia en Salamanca, ni en Barcelona, ni en València, ni en Palma. A veure, va haver por, inclús. Se va dir que la flota americana venia a bombardejar les nostres costes. Però la guerra continuava. És a dir, els americans s'havien apoderat de Cuba, havien destruït la flota espanyola. És el meu avi, ni tingueren la culpa els americans. Això també ens parla del doble patriotisme, encara que la cançó estigui escrita ara. I en aquell temps, els catalans, com a espanyols, se senten derrotats i amenaçats pels americans. En aquest moment, el govern espanyol firma la pau a pressa i corrents. Antes de que la flota espanyola americana bombardeja la Corunya o Alacant, perquè Espanya està en defensa, no té flota. Els americans poden vindre. Bé, el govern firma a pressa i corrents, com vol, li ho dona tot el que demana. I aleshores, en aquell moment, comença allò que diuen qüestionar-se Espanya. Què és Espanya? Perquè alerta, clar, durant anys ens han ficat aquest mapa de la península sencer, Portugal, Andorra i Gibraltar, això és Espanya. Però és que Espanya era Cuba, Puerto Rico i Filipines. I ara ja no són Espanya. Per tant, què som? Què és Espanya? Què és ser espanyol? I això, que se ho planteja tot ahir, tot Espanya, també ens ho plantegem així. I ens ho plantegem com a espanyols, que creem ser, però també com a catalans o valencians o mallorquins, que creem ser. I això tindrà respostes molt diferents, depèn del nivell de nacionalisme, d'assumpció nacional que s'hagi arribat. La Catalunya Nord no l'afecta perquè està a França. Així, l'afecta sobretot en un aspecte, que no és nacional, i és la pregunta, i ara on anem? És a dir, Mallorca era pobra, el conjunt de les illes, pobra. La gent emigrava. Si un llaurador tenia 3 fills, 2 havien d'emigrar. La gent marxava. On anirem ara si Cuba, i sap que creien que ja no és espanyola? I, per exemple, en aquest moment s'accentuarà molt una emigració cap a Algèria. Algèria és en aquell moment no una colònia, sinó que l'han ocupat els francesos i la tenen com a França d'ultramar, és a dir, com allò fora França. De manera que els europeus i els jueus, però no els musulmans, d'Algèria tenen plens drets i elegeixen els seus diputats a l'Assemblea francesa i tal. Durant anys, Algèria se convertirà en un paradís de la catalanitat. Per 3 llocs, bàsicament. Primera, la Catalunya Nord estarà bastant pobra i marxen bastants, com a francesos, però com a francesos que parlen català. A més, la Catalunya Nord històricament ha donat molt de gendarme. Anecdòticament, si aneu per algun lloc de França i vos apara un gendarme, no es comenceu a cagar-vos en tot en català pensant que no vos entendrà, perquè vos pot passar perfectament que vos diguen alerta que l'estic entenent. Vull dir, a veure, n'hi ha molts nord-catalans que s'apunten, a veure, allò tan típic de que la Manxa i certes zones feien molt de guàrdia civil, perquè eren zones pobres, una de les exigides era fer-se guàrdia civil, la Catalunya Nord era una zona pobra, que en part és una zona pobra, i per tant molta gent s'apuntava a gendarmes, a policia. Per tant, molts nord-catalans marxaran a Algèria, molts de les illes, perquè no tenen on marxar,
i quan arribarà la filoxera i tal, per aquesta part, sobretot tota la zona de la Marina. Gran part dels francesos, entre cometes, que van marxar d'Algèria quan la independència, s'han guanyat les pieds noirs, els europeus que van haver de tornar a Europa, els algerians van dir, ja mos heu explotat durant 150 anys, ara anem-ho. I els suposats francesos, mireu els cognoms, l'altre dia van fer un programa de... fa uns mesos, quan encara veiem TV3, van fer un programa de Mikimoto d'Afers Exteriors, que anava a Algèria i va visitar un cementiri, sobretot Dorat, i va esperar allí els cognoms catalans. En les tombes van que... A veure, estaran escrits en francès, però els cognoms són clarament... Són guapats per un cementeri de la Catalunya Nord, que ara poden dir a un senyor François que després de cognom li diuen Martí. M'explico, vull dir... Per tant, se va arribar a publicar en Orat un periòdic en català, el que passa que escrit a la francesa. O sigui, tu veies una O-U i tu havies de llegir U, i si llegies U, ahí se restablia, diguem, la paraula catalana. Més enllà d'esta anècdota, dic que Mallorca se sumirà en una profunda crisi i alguns en Palma, a principi del segle XX, que estan en contacte les illes no tenen ningú tipus de centre d'estudi superior, vol dir que tenen un centre de batxiller en Palma i para de comptar. Per tant, els pocs que estudien a la universitat, diguem-ne, van a Barcelona. Per tant, alguns que han estudiat en Barcelona, i han conegut aquí el catalanisme, els comença, catalanisme ja polític, comencen a pensar en termes d'un cert mallorquinisme o globalment catalanisme polític. El que passa és que molts d'ells no troben així en Palma, tenen ocupació, i normalment acabaran marxant a Barcelona. Per tant, sí que n'hi haurà un fenomen molt interessant, que és els mallorquins nacionalistes que viuen a Barcelona. I serà interessant perquè, clar, a diferència de la gent del Principat, ells no poden oblidar mai que són mallorquins i, per tant, el marc, inclús el global de països catalans. Claro, és més fàcil que un nacionalista que viu en Barcelona però que és d'origen mallorquí o valencià recorda el tema països catalans que no ho recorda un senyor de Sabadell o de Badalona. Per tant, per exemple, Gabriel Alomar, que serà un gran intel·lectual nacionalista de Barcelona, que és mallorquí, i que, evidentment, inclús des de Barcelona, continuarà exercint influència sobre gent en Palma. Per tant, ahir comencem a veure despuntar els primers nucliets nacionalistes polítics. Al País Valencià. Ja vos deia que era impossible el salt perquè tots estaven massa vinculats, massa travats, diguem, en l'estructura política espanyola. Els primers anys del segle XX, per primera vegada, se donarà un petit salt. A veure, estem parlant sempre, a veure si mos aclarem, el 99,9% de la població del País Valencià no s'entén. Estem parlant sempre de petitíssimes minories que donaran embrions, que són aquests llavors que en un terreny fèrtil poden fructificar més o menys, però que poden passar 50, 60, 70 anys a l'etarcades. És a dir, en aquests anys, Tomàs i Martí, Vicent Tomàs i Martí, un senyor d'Artana, nacionalista, ell s'ha anat a Barcelona, ha estudiat metge, morirà als 25 anys, però bueno, ha estudiat medicina en Barcelona, ell allí ha conegut el nacionalisme i ha adoptat formes de nacionalisme. Vicent Tomàs i Martí ja és un nacionalista en totes les de la llei i, a més, com ell diu, ell anomenava els països catalans, no sé ara si li diu Llevant o Ibèria, però de la manera que parla està clar que està parlant del conjunt d'espais. Vicent Tomàs i Martí diu, home, en la majoria de pobles valencians, diu, n'hi ha una persona que és valencianista i que està aïllada, no té contacte amb ningú. Estem parlant d'una època que s'han d'enviar cartes, com a molts telegrames. I va crear una organització que li diu la Lliga dels Solitaris Nacionalistes. És a dir, el que en cada poble hi havia un, perquè estigueren coordinats, doncs ell feia un boletinet i li deia, estimat Vicent, que sàpigues que en tal poble, és a dir, perquè no se sentirà sol. Estem parlant d'aixes realitats. Molts anys després, evidentment, perquè ha passat la guerra, el franquisme, la repressió, a principis dels anys 60, Vicent Ventura, ja el veurem en el seu moment, persones
clau del nacionalisme al País Valencià, contava la següent anècdota. No se l'ha contat, ja no se l'ha contat així, sinó la torna a contar per existir. Diu, anàvem jo un dia en el cotxe de València a Gandia, vaig veure un xic, estava fent un costat, el Sant Gisant era molt ronda. Diu, un xic que feia un costat, el vaig parar, a pujar, diu, i parlant, me vaig adonar que era nacionalista, xic, i no el coneixia. I me vaig alegrar tant que me vaig desviar a Sueca i el vaig entrar a casa fuster i li vaig dir, mira, Joan, este xic és nacionalista i no el coneixia. A veure, això us ha de situar quina era la situació del nacionalisme a primers dels anys 60. A veure, és que quan a vegades la gent diu, mare de Déu, que poca gent que som, i això no avança ni a temps, escolteu, des d'aquesta anècdota dels anys 60, avui crec que hem avançat bastant. Encara que ens queda molt de camí, però hem avançat bastant. Tornem a lo de principi de segle. Vos dic que estos nucliets valencianistes que sorgeixen com una floreta, una així, una allà, començaran a sorgir sempre en aquest món. Alguns seran capellans, uns altres seran metges, arquitectes, advocats, i normalment en el cas valencià, com veiem en el cas valencià, perquè han estudiat en Barcelona. València sí que tenia estudis, sí que tenia universitat, evidentment, però no se podien cursar moltes carreres. Per exemple, no se podia fer tot el que era arquitectura i tot això. Els arquitectes valencians estudiaven o a Barcelona o a Madrid. Depèn del lloc on estudiaren, a banda que se nota molt en la seva arquitectura, els arquitectes que han estudiat a Barcelona estan molt influïts pel modernisme, Castelló, les cases de tipus modernista i tal, les van fer arquitectes castellonencs que havien estudiat a Barcelona, mentre que en Madrid aprenen aquest estil més neoclàssic, més massís, allò que diguem estil ministeris, estil molt d'això, però a banda d'això, evidentment, venien unes idees distintes. El de Madrid podia vindre unes idees més moderades amb les progressistes, però d'Espanya, evidentment, no s'ho qüestionava. El que havia estat a Barcelona, dir, home, doncs mira, parlem una llengua, no sé què, i allà en Barcelona viuen. Bé, i en alguns d'ells anaven guanyant. Això hem conegut encara. Els primers nuclis del nacionalisme actual, la gent que ara té 65, 70 anys, diguem, molts d'ells encara van estudiar a Barcelona, almenys encara és de Castelló. Van estudiar a Barcelona, ells van sentir campanes i se'ls van quedar les idees i, per tant, els primers nuclis nacionalistes que apareixeran en Barcelona, gent que ara té de 65 a 70, normalment ho mires i solen haver estat estudiant en Barcelona. El fet és que des del principi del segle XX comencen a aparèixer petits grupets que a vegades ja des d'un principi, quan volen fer el salt polític, se plantegen el que serà la gran qüestió fins avui. El pancatalanisme, diguem-ne. País Valencià, Països Catalans, com se menja, com articulem. El que passa que en l'època, en una espècie de neoromanticisme, ho solen arreglar molt bé en paraules que un dia ens sonen un poquet carrinclones, germans. Els germans ho arreglen tot. Els catalans són els nostres germans. Què vol dir germà? Que eres tu però no eres tu. Clar, un germà és la teva família, però al mateix temps no eres tu. Però això igual pot voler dir, igual pot derivar en som nacions germanes, però no la mateixa nació, que en som branques distintes d'una mateixa nació, és a dir, de la família. És a dir, i ahir Jaume I va acabar d'arreglar-ho. I a partir d'ahir agarren els mites de Verdaguer i el pi de les tres branques i tot allò i comencen. De la nissaga de Jaume I, l'arbre va traure tres branques i aquestes tres branques són Catalunya, València i Mallorca. A veure, i com tampoc parlen clar, perquè no estan parlant per a ells, sinó per a convèncer la gent, tampoc saps què pensen ells realment i què és el que li estan venent a la gent. Perquè avui en dia vosaltres sabeu que moltes vegades, sobretot les formes moderades del nacionalisme, no parlen clar, o no parlen tan clar com tot això, perquè parlen per la gent, i parlen per a veure de convèncer a gent que no està convençuda. I molta gent pensa, si jo l'agarre i li dic, obre la boca, el País Valencià no és Espanya, i això són els Països Catalans, i m'ho he de tragar tot de col, doncs se l'indigestarà i me rebotarà. I per tant, li fan pedagogia. Per tant, no sabem, en els escrits que hem conservat d'aquesta gent,
fins a quin punt eren globalment nacionals, fins a quin punt la seva visió política parava en el País Valencià, i això continuarà al llarg del segle XX. Per exemple, el metge Penya, Miquel Penya, que és un senyor que no sé si en el seu moment, que és per exemple el que va proclamar la República Espanyola en el balcó de l'Ajuntament de Castelló, el mateix 14 d'abril. Aquest senyor l'ha arribat a conèixer, havia estat exiliat, evidentment havia tornat de Mèxic poc abans de morir Franco. I aquest senyor, que és el mateix, em va dir, no tenim prova documental, però jo me fia més de Miquel Penya, que és el que diguen d'això. Ell me deia que havien penjat una senyera en el balcó de l'Ajuntament de Castelló, per a que es recordi. És a dir, segons la persona que diu la premsa que va penjar la bandera espanyola republicana en el balcó, ell me va dir, i vam ficar una senyera. Segurament no en pal, segurament la ficarien en una mena de cobertor o el que fos. Aquest senyor me deia, ell havia estat exiliat a Mèxic, me deia, diu, a Mèxic és on vam dependre que catalans i valencians eren el mateix. Aquest senyor en això me volia dir, i ell havia sigut, diguem-ne, d'organitzacions valencianistes de l'època, que evidentment tenien clar que parlaven la mateixa llengua, que tenien una gran admiració per Catalunya, per l'Esquerra Republicana, que era, clar, el gran referent, Macià i companys de l'època. Però aquest home me deia que en Mèxic és on van dependre que catalans i valencians eren el mateix. Cert, això. Però, en canvi, l'any 1932, Carles Salvador, el mestre, el que fa la gramàtica, el que està de mestre en Benassal, un dels grans divulgadors de la normativa de les normes de Castelló, li envia un telegrama a Macià que diu: president, els catalans de València som amb vos. A qui hem de creure? O creem els dos? És a dir, durant molts anys, l'ambigüitat del tema països catalans a nivell... No en la paraula, la paraula és moderna. Però l'ambigüitat sobre la nació dels catalans del Principat i els valencians es manté sempre estranya. I a vegades la mateixa persona diu una cosa i al cap d'uns anys diu una altra que pareix contradictòria, sempre dins d'aquest marge de la germanor, la llengua comuna, les branques de Jaume I i tot allò. Clar, de tota manera, en qualsevol cas, aquest valencianisme de principis de 1905, de 1910, està tan en embrió que pràcticament el que fa és que importa des de Barcelona la teoria, l'agarra i l'adapta al País Valencià. I, evidentment, l'omplirà de tota la retòrica de Felip V i Almansa. Els maulets no se'n recordaven molt. Les germanies, el gran mite en l'època més que els maulets van ser els agermanats. Els agermanats, la lluita, la injustícia, el Borbó, la destrucció de Xàtiva. La destrucció de Xàtiva i totes les pàgines dels valencianistes de l'època estan plenes de Xàtiva. I què volen per al País Valencià? Tampoc ho saben bé. D'altres coses, els seus mestres del Principat tampoc ho sabien bé. Volen alguna cosa. Volen acabar amb el centralisme que n'hi ha. Una cosa sí que tenen clara, volen lluitar contra el mal que el provincianisme ha fet, és a dir, volen reagrupar els valencians, diguem, de les tres províncies, i això és compartit. Volen alguna forma d'autonomia en la qual el principal que destaquen és l'oficialitat del valencià, tot i que tampoc acaben de tindre-ho clar, perquè pensen que depèn com és molt agossarat. Entonces, per exemple, el solen demanar com a mínim per als estudis que avui dia diríem primaris. Per a la universitat i això parlen a vegades més de llibertat de càtedra, claro. És que dir això en l'ambient que viuen, és a dir, però aquest tio que diu, clar, els dona un cert vertigen. Sempre, d'una manera o altra, acabaran parlant d'algun tipus de col·laboració en Catalunya i les Balears. Això més o menys ho deixen canvi. Algunes vegades parlen de que l'explotació, i comencen a treure qüestions econòmiques, no parlen tan clarament de Catalunya com Catalunya, de depredació econòmica, però d'alguna manera ja estan muntant el tema. I això sí, com passa també al Principat, veurem que hi ha alguns que tendeixen a orientar-se més cap a formes dretanes. Curiosament, les formes dretanes, en el cas valencià, solen ser més pancatalanistes. Per exemple, un dels partits valencianistes de dreta, diguem,
l'any 31, quan s'acaba d'entrar un semanari. Evidentment, no pot dur la proclamació de la República el dia que s'ha proclamat, perquè no toca aquest dia de la setmana. Però el dia de la setmana que és, porta una fotografia que du la llotja de València, no me pregunteu què de Barcelona, de Palma i de Perpinyà. 4 fotos i diu, ara no me feu dir si diu, el nostre país o la nostra nació. Això, una publicació d'uns valencianistes de dreta, dels que després, per exemple, durant la Guerra Civil, seran bastant reprimits per al bando republicà i alguns dels quals, acollonidets, acabaran entrant al franquisme. En canvi, l'any 31 tenien molt clar quina era la seva nació. Insistís, no s'obliden ni de Perpinyà. Els sectors esquerrans a vegades no semblen tindre-ho tan clar, però en canvi ho substitueixen per una gran admiració i quasi dependència dels grups esquerrans del Principat, sobretot ja als anys 30 per Esquerra Republicana de Catalunya. En qualsevol cas, això serà un petit nuclier sempre en València. En les comarques de Castelló se fa un poc la guerra pel seu compte, recordem el que hem dit, molta major vinculació a Barcelona, gent que estudia i demés i tal, i això farà que no se talli el contacte i que, per tant, articularan formes polítiques valencianistes més vinculades directament a lo que en aquell moment, diguem, està de moda en el nacionalisme en Barcelona. Per tant, aniran seguint tot el procés que volem en el segle XX, però que ja no veiem avui. Ara ens hem quedat a principis del segle XX, però recordeu que hem parlat de com evolucionava la situació en la Catalunya Nord, en les Illes i en el País Valencià, però no hem parlat del Principat, òbviament, perquè és on s'està coent el gros del nacionalisme, que arribarà fins avui, i per tant això sí que implicarà la dedicació. Jo, sincerament, ara me pregunteu alguna cosa si voleu, que acabarem, però de cara a la setmana que ve, jo vos dic que crec, ja vos ho vaig dir els dies anteriors, jo crec que no podré arribar la setmana que ve fins avui. Crec. Home, sí, claro, si comença a retallar coses, dic, primer està de Can Bo i després va passar a estar a Macià, però si volem fer-ho mínimament bé, crec que no arribaré. A mi me dóna la impressió que només arribaré a la Guerra Civil o com a molt a la repressió immediata del franquisme. Per tant, això ens planteja un problema. El problema és que el dissabte següent és Sant Josep i no sé vosaltres, però jo vull anar a València Falls, evidentment, i els altres dos ja ve la Magdalena. Per tant, si no arriba, esperem a veure si arriba o no, si no arriba jo vos proposaré que busquem algun dia entre setmana per a que almenys els que puguen vindre a completar l'última d'això i els altres els que no puguen, més que dissabte vos hauré de dir, xiquets, mos quedem en la repressió de la postguerra o el que siga, perquè no. Però bé, això ja ho estudiarem. Comentem jo ara, si voleu, estaré 10 minuts, puc, si voleu comentar alguna cosa, preguntar o el que siga. A veure, jo volia comentar el que has dit, has anomenat antes, d'això dels mercats, Espanya i tal. Jo recordo que l'any 75 o per ahir, en alguna de les tertúlies d'aquelles que fèiem en Barcelona i en el barri del Carmel, i hi havia un allà explicant històries de Catalunya, Espanya i tal. Un dels que allí, suposo que seria algun estudiant o alguna cosa, i va dir, diu, és que jo crec, o penso, que Espanya per Catalunya és una espècie de, o fou una espècie de mercat. Te parlo d'una època que encara no estàvem al mercat comú, eh? Sí, és que això mos ha salvat, Toni. És que això, anem a veure. Va plantejar això. A veure, jo no sé si hi ha una relació causa-efecte, però vos puc dir que cronològicament, diguem-ne, la pujada de l'independentisme, l'actual, la que comença els anys 80, la pujada en surt el 90. La pujada actual de l'independentisme coincideix cronològicament en l'entrada de l'estat espanyol a la Unió Europea i coincideix, quasi podríem situar-ho en una gràfica, en la menor proporció de vendes de productes catalans a Espanya. És a dir, en aquests moments
el conjunt dels països catalans, a qui més se ve és entre ells. És a dir, primera, esta carretera, la més concorreguda de l'Estat, la carretera, l'autopista, i 40 que en feren, i si algun punyetero dia tingueren el tren de mercaderies, etc. És a dir, a qui més ven el Principat és el País Valencià. A qui més ven el País Valencià és el Principat, però a qui li venen tots més és a Mallorca, que com només fa turisme, tots els productes els hem de vendre nosaltres. Nosaltres, vull dir, el continent. Per tant, primera, tenim articulat un mercat nacional abans de tindre estructures polítiques nacionals. Una, continuem venent-li molt a Espanya, és que té trampa, Quan a vegades diuen que Catalunya li ven molt a Espanya, s'obliden de llevar d'Espanya al País Valencià. És a dir, clar, com al País Valencià li ven tant, la xifra total espanyola puja molt. Si tu lleves el País Valencià i les Illes, a lo que podem anomenar Espanya, Euskadi, Galícia i Canàries, els països catalans, cada vegada no és que li venguen menys, sinó la proporció de venda baixa. Perquè cada vegada més venem a la resta de la Unió Europea, a més parts del món. Vos donaré un exemple, que si voleu, com tot és anècdota. Quan Carol va dir allò de no sé què, de l'Olimpiada a Madrid i tal, i van començar a dir que boicot al cava català, entre parèntesis, a banda de que el que van fer algunes empreses, tenen empreses en el País Valencià, van etiquetar com a valencià i com hi seré bo, el venien, però té bo. Deixar a banda l'anècdota, quan van començar el boicot, mos van poder enriure del seu boicot, perquè el cava català bàsicament se ven en altres estats de la Unió Europea, i molt també a Llatinoamèrica. Probablement 20 anys abans, 20 anys abans no hauria sigut possible perquè estava Franco, però probablement 20 anys abans he fet boicot al cava català, haguera fonat el cava català, que venia bàsicament en Espanya, inclòs així el País Valencià, clar. Vull dir que en aquests moments te'n pots permetre el luxe de dir, bueno, banyem-nos. Si no voleu, va aparèixer un acudit i aquests dies en Mediterrani que és molt bo. Dir, deme un cava, que tiene cava que no sea català, i mira aquest, i li dic, sí, però allà vostè. Perquè, clar, els caves que se fabriquen en Espanya, clar, també en el País Valencià, són bastant roïns. Però vull dir, que mos podem permetre el luxe de no vendre-li cava. Per exemple, tant Freixenet com Codorniu són de les poques multinacionals catalanes que n'hi ha que tenen empreses en Xile, en Califòrnia, en Austràlia i me pareix en Sud-àfrica, que són els llocs, diguem-ne, mediterranis, on se pot elaborar els tipus de vins que es fa cava. Vull dir que en Madrid o en Salamanca no es volien comprar cava, doncs ja te'l guanyaràs. Vull dir, ens hem anat desapegant econòmicament. I ese pamflet que jo te dic, del no seáis locos, ¿a quién venderemos nuestros productos si nos hacemos independientes? Claro, eso implica en la segunda part. Vol dir, Espanya no nos comprarà. Però clar, inclús l'argument d'ara diu, Espanya no nos comprarà. És que un país de la Unió Europea no pot ficar aduanes. És que tu no pots... A veure, no mos comprarà mentalment. Per exemple, els francesos són tan francesos que se neguen a portar, seguim en el cava, se neguen a portar cava català, no el porten. En els supermercats de França no hi ha cava català. En els d'Itàlia, Bèlgica, Luxemburg, Alemanya, Gran Bretanya, sí. Ells poden portar-lo, però no el porten, perquè el seu xampany és el seu caríssim. I si no prenen xampany, que és caríssim, han de vendre un vi espumós per roïn. El cava té una relació preu-qualitat. A veure, això inclús ens afecta a la Catalunya Nord. Jo he tingut dificultats en la Catalunya Nord per a trobar cava. Quan no n'hi ha ninguna barrera duanera. I jo he trobat fàcilment cava en Itàlia o en Alemanya. Però més enllà de les barreres mentals que farien que els espanyols no els compraren perquè ja s'apanyaran els catalans, legalment no podrien. És que, clar, i és que d'ací uns anys, per exemple, no n'hi haurà exèrcit espanyol, n'hi haurà un exèrcit europeu, que i qui hauria de donar-li l'ordre a aquest exèrcit europeu seria una autoritat de Brussel·les, no de Madrid. És a dir, n'hi ha una frase de Ramon Barnils, era un periodista nacionalista de Pedra Picada, que ja va faltar el xic, i ell, la seva profecia era, si no trauen els tancs, mos farem independents. És a dir, volia dir, només militarment podran parar-nos. Però és que el perill militar, que encara està, perquè la Constitució espanyola diu
que l'exèrcit de la competència ha de defensar la unitat i la integritat. Però cada vegada està desapareixent més. Per això nosaltres estem sent europeistes. Perquè a nosaltres ens convé, és a dir, per a Brussel·les la independència, per desgràcia, només del Principat li serà una molèstia. I haurà de mirar el manual. Què se fa en cas que una part d'un estat se faci independent? I com tindrà dos precedents, que seran Flandes i Escòcia, mirarà què diu el manual. I haurà de tindre una doctrina que diu si una part d'un estat que forma part de la Unió se fa independent i sa part de l'estat que constitueix un nou estat continua sent membre de la Unió Europea i continua pagant en euros i continua formant part de l'exèrcit europeu i continua sense tindre fronteres aduaneres, perquè nosaltres, que jo sàpiga, no limitem en cap país que no sigui de la Unió Europea. Per tant, nosaltres no haurem de tindre aduanes. Aduanes l'ha de tindre Eslovàquia, Romania... Bueno, sí, haurem de tindre aduanes marítimes, front al Marroc i Algèria, però no terrestres. Vull dir, per tant, no és cap casualitat que a mesura que hem anat desapegant-nos econòmicament d'Espanya, l'independentisme augmenta perquè un dels dubtes de l'any, i què passarà? I juntament amb això, però si no no ho diré un altre dia, dic ara, curiosament ha desaparegut també molt un antiespanyolisme, és a dir, l'independentisme català cada dia està més segur d'ell mateixa, però no és antiespanyol en un sentit, sí que és antiespanyol de governs, d'això i tal, però no és antiespanyol de la gent. L'altre dia ho va dir un diputat de Convergència, diu, com hem de ser antiespanyols si la meitat de la gent tenim parents en Espanya? El xic que ho està dient és Carles Campuzano, un cognom andalús. Carles Campuzano, persona que se declara independentista, Josep Guia Marín, el cap del Sant, avui membre flamant de Solidaritat per la Independència, Josep Guia Marín és cosí germà de Manuel Marín, el que va ser president de les Corts Espanyoles, un senyor d'Albacete que es don bé la mare de Guia. Evidentment, per tant, això està produint que coses com a principi del segle XX, la típica exclamació del nacionalisme català, després del Visca Catalunya, era mori Espanya. Ara, no se mos ocorreria dir-ho, qui s'ha de morir? El meu parent de Badajoz? El meu de... No, vull dir, nosaltres aspirem a conviure en Espanya, és a dir, a ser independents, i com a independents podem conviure. I anar a visitar al cossident que digui, com va per allí? És a dir, han canviat les coses. Nosaltres, la meitat de la població dels països catalans no és catalana dels quatre avis, si és que això ho pot pensar algú, i jo afegís ni ganes. Però vull dir, així comencem a mirar i qui més qui menys té parents d'això. No, ma abuela era de Múrcia, però quan va vindre així ha d'aprendre a parlar valencià. Molt bé, vull dir, som una nació, no una raça. Per tant, i ara la nova immigració, Adrià, saluda, vull dir, a veure, la nova immigració que està venint i que s'està integrant, bé, doncs tornant al principi. L'independentisme, en Txèquia va passar el mateix, en un moment determinat no va necessitar l'imperi austríac. Txèquia li va vendre els seus productes a altres països. I llavors se va permetre el luxe de fer-se independent i continuar sent rica. I ja està. Vull dir, i això ha de funcionar. Jo no vull que el meu país, per ser independent, hagi de ser més pobre, però si no té per què. Que no continuarem en la Unió Europea, que no continuarem exportant, que no continuaran venint inversions, que no continuaran venint... I si esports, que a principi del segle XX eren normals, us quedareu a soles, no vos d'això, sereu dèbils... Ara, per a contrarrestar una d'aquestes, convindria que aquest país que s'ha fet independent fos una miqueta més gran. A veure, n'hi ha estats europeus que són bastant més menuts que el Principat, d'acord? Però si fos una miqueta més gran, potser podria funcionar una mica més. Ara, dit això, les perspectives, tot sembla indicar que una part del nostre país, que va, com diu l'anunci de l'Adam, de Portbou a les cases d'Alcanar, sembla ser que es farà independent abans. Doncs tant de bo, i anirem allí a passar els estius, jo què sé. Una altra cosa de la meva memòria històrica voldria introduir que això és una miqueta més rara. L'any
Això t'he parlat de l'any 75 o per ahir. Aquelles tertúlies encara es feien més clandestines. Però l'any 71-72, en el Saler, en València, vaig anar un dia allí, aposta per anar a la playa. I allí me vaig posar, i allí al costat hi havia una dona major, una altra més jove, en dos xiquets, entre 6 i 7 anys. Per parlar eren argentines. I me vaig fer amic. I xerrant, no mos diu si va llegar, que és del 71. Sí. I després, a l'hora de dinar, resulta que jo vaig allí, me sento allí, venen elles i se senten a la taula del costat. I havien demanat una paella d'arròs, i m'aconvidaven a la paella d'arròs. I entonces vam començar allí a xerrar i no el vaig acceptar, ja la paella vaig demanar el meu dinar i punt. Entonces resulta que la senyora aquella, la mare era que vivia en Buenos Aires i la filla estava casada amb un estadounidense i vivia en Illinois, que diu que no sé si me va dir que estava detrás de Nova York. I, bueno, resulta que vam començar a parlar i vam entrar en el tema de la llengua. Ja m'ho imaginem. I me va donar aquella senyora, me va dir que era la filla, me va dir que era professora d'idiomes i me va donar una definició de la llengua catalana i els països catalans que jo en aquell temps no l'havia sentida ni en Barcelona. Me va dir, pero vosotros aquí habláis el catalán, en Valencia. ¿Tú te vas a quedar en aquella época? Y me va a donar, diu, sí, lo habla, tal y tal. Y entonces ella va a comenzar a hablar, diu, todo lo que en castellano empieza así, que en catalán empieza así, que en catalán empieza así, que en castellano... Hostia, esta dona se sabe. Esta dona sabía filología romana. Sí. Y diu, también tenemos que los catalanes han pedido siempre la independencia. Pues aquella... Sí, bueno, pero después va a acabar dient-me la mare d'ella... Entre parèntesis. La mare d'ella va acabar dient-me... No és veritat, no? Entre parèntesis. És una de les coses... No és veritat el que tu dius. Dic que no és veritat el que dius abans. Ella tenia el concepte que Catalunya volia la independència. Que sí, perquè des del punt de vista d'Espanya... Parlo de l'any 71. Des del punt de vista d'Espanya sempre hem cregut que Catalunya estava plena de separatistes. Una de les coses que us explicaré la propera setmana és el poc independentisme que ha hagut històricament en el nacionalisme català. L'independentisme entre nosaltres és un fenomen absolutament recent. Sí, l'any 31 hi havia independentistes, però eren 4 i al cabo, però literalment 4 i al cabo. Dins d'Esquerra Republicana, que era un gran partit suposadament separatista, els independentistes se podien comptar. Eren molt confederalistes, iberistes, però ens donava vertigen pensar la independència pura i dura. Això ho xerrarem el pròxim dia.